Dilluns 8 d'agost. Laudes. Obriu els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. És el Senyor la terra i tot el que s'hi mou, el món i tots els que l'habiten. Li ha posat els fonaments dins dels mars i les bases a les fonts dels rius. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Qui pot pujar a la muntanya del Senyor? Qui pot estar-se al recinte sagrat? El qui té el cor sincer i les mans sense culpa, que no confia en els déus falsos ni jura per ganes d'enganyar. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Rebrà benediccions del Senyor, rebrà els favors del Déu que salva. Aquests són els qui venen a buscar-vos, Senyor, per veure-us de cara, Déu de Jacob. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Portals al seu les llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la Glòria. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Qui és aquest Rei de la Glòria? És el Senyor valent i poderós, és el Senyor victoriós en el combat. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Portals al seu les llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la Glòria. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Qui és aquest Rei de la Glòria? És el Senyor Déu de l'univers, és aquest el Rei de la Glòria. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Presentem-nos davant del Senyor a lloar-lo. Tot Sant Domènec ben lluent el nou atleta del Senyor, que conformant els fets al món fou autèntic sant baró. Ell sense màcula servant el tendre lliri virginal, com una teia va cremar de cel per altres moridors. Posant el món sota els seus peus, prepara el cor per al combat. Va l'enemic senzillament sols amb la gràcia del Crist. Lluita amb miracles i amb els mots, envia al món els seus germans i ajunta plors ben freqüents a les ardents oracions. A Déu, que és únic i que és tri, lloança, honor, honra i decor. De Sant Domènec pel bon prec ens dugui el goig celestial. Amén. Salmòdia. Feliç el que viu a casa vostra, Senyor. Quin és d'amable al vostre temple, Senyor de l'univers. Tot jo sospiro i em deleixo pels altris del Senyor. Ple de goig i amb tot el cor aclamo el Déu que m'és de vida. Fins l'ocell hi ha trobat casa, l'oreneta s'hi fa un niu on posa la fillada, prop dels vostres altars. Senyor de l'univers, Rei meu, Déu meu. Feliç el que viu a casa vostra, lluant-vos cada dia. Feliços els qui s'acullen als vostres murs, emprenent amb amor el camí. Quan passen per valls eixutes, el son com un oasis, beneït amb les pluges primerenques, entren el primer i el segon mur, fins a veure Déu a Sió. Senyor de l'univers, escolteu la meva súplica, escolteu Déu Jacob. Déu nostre, mireu amb amor al vostre ungit, fixeu-vos en el Rei que ens protegeix. M'estimo més un dia als vostres atris que mil a casa meva. Quedar-me al portal de la casa del meu Déu, més que viure amb els injustos, perquè el Senyor, protecció nostra i escut, ens dona la gràcia i la glòria. El Senyor no refusa cap bé al qui viu honradament. Senyor de l'univers, feliç l'home que confia en vos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Feliç el que viu a casa vostra, Senyor. Veniu, pugem a la muntanya del Senyor. Als darrers temps s'alçarà ferma la muntanya del temple del Senyor, al cim de les muntanyes i per damunt dels turons. Totes les nacions hi afluiran i aniran tots els pobles dient: veniu, pugem a la muntanya del Senyor, al temple de Déu de Jacob, que ens ensenyi els seus camins i seguim les seves rutes, perquè de Sió ens surt l'ensenyament, de Jerusalem l'oracle del Senyor. Ell posarà pau entre les nacions i apaivagarà tots els pobles. Forjaran relles de les seves espases i fals
de les seves llances. Cap nació no empunyarà l'espasa contra una altra, ni s'entrenarà mai més a fer la guerra. Casa de Jacob, veniu, caminem a la llum del Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, pugem a la muntanya del Senyor. Canteu al Senyor, beneiu el seu nom. Canteu al Senyor un càntic nou. Canteu al Senyor arreu de la terra. Canteu al Senyor, beneiu el seu nom. Anuncieu de dia en dia que ens ha salvat. Conteu a les nacions la seva glòria, conteu a tots els pobles els seus prodigis. El Senyor és gran, és digne de ser lloat, és més temible que tots els déus, perquè els déus dels pobles són no res, però el Senyor ha fet el cel. Glòria i majestat fan guàrdia davant d'ell, poder i esplendor l'assisteixen al seu temple. Doneu al Senyor famílies als pobles, doneu al Senyor honor i majestat. Tributeu al Senyor l'honor del seu nom, entreu als seus atris portant-li ofrenes. Adoreu al Senyor, s'apareix la seva santedat, que tremoli davant d'ell tota la terra. Digueu a tots els pobles, el Senyor és rei, manté ferm tot el món incommovible, sentencia amb raó les causes dels pobles. El cel se n'alegra, la terra hi fa festa, brambula el mar amb tot el qui s'hi mou, jubilen els camps amb tot el que hi ha, criden de goig els arbres del bosc, en veure que ve el Senyor, que ve a judicar la terra, judicarà tot el món amb justícia, tots els pobles amb la seva veritat. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era en un principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Canteu al Senyor, beneiu el seu nom. Lectura breu. Parleu i viviu pensant que sereu judicats d'acord amb una llei que us fa lliures. Déu judicarà sense misericòrdia aquells que no tenen misericòrdia, però els misericordiosos aniran refiats al judici. Responsori breu. Pels segles dels segles sigui beneït el Senyor, pels segles dels segles sigui beneït el Senyor. És l'únic que fa meravelles, sigui beneït el Senyor. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, pels segles dels segles sigui beneït el Senyor. Beneït sigui el Senyor Déu nostre, beneït sigui el Senyor Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com havia anunciat de temps antic, per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels que ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jura el nostre pare Abraham. Prometem de concedir-nos que ens en sa por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Farà saber al pobre que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats per l'amor entranyable del nostre Déu, perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els que viuen a la fosca, a les ombres de la mort i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Beneït sigui el Senyor, Déu nostre. Pregàries. Déu va col·locar els homes a la terra perquè hi treballéssim amb concòrdia i el glorifiquéssim. Diguem-li amb insistència, sigui santificat el vostre nom. Us beneïm, Déu, creador de l'univers, que ens heu donat els béns de la terra i ens heu conservat la vida fins avui. Sigui santificat el vostre nom. Mireu, Senyor, els qui ara comencen el nostre treball setmanal. Feu que complim la vostra voluntat i que col·laborem amb vos. Sigui santificat el vostre nom. Que la nostra feina d'avui sigui profitosa als nostres germans i que per ells i amb ells edifiquem un món segons l'Evangeli. Sigui santificat el vostre nom. Que la nostra feina d'avui sigui profitosa als nostres germans i que per ells i amb ells edifiquem un món segons l'Evangeli. Sigui santificat el vostre nom.
Sigueu amb nosaltres, Senyor, i amb tots els que avui tractarem. Doneu-nos la pau i l'alegria. Sigui santificat el vostre nom. Aquí es poden afegir altres intencions. Sota l'impuls de l'Esperit Sant i plens del seu amor, adrecem al Pare la nostra pregària filial. Pare nostre que esteu en el cel, santificat sigui el vostre nom. Vingui a vosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans de lliurem-nos de qualsevol mal. Amén. Senyor, que Sant Domènec ajudi la nostra Església amb els seus mèrits i els seus ensenyaments, que ell, que fou predicador, eximi de la vostra veritat, sigui també un piadós intercessor a favor nostre. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriure't al canal i dona like a aquest vídeo.